Per qui vulgui una mica més de diversió, també tenim la balada del cafè trist, que són contes molt diferents entre ells, però tots amb un to comú fantàstic de la ploma de Carson McCullers, i que són un western, una recreació fantàstica d'un western perfecte, com si fos una pel·lícula, així que si us agrada aquest rotllo, pues és un must.